diu que ella es sent bé i que l'ajuden a descarregar els camions i així. Llavors, que t'ajuden a descarregar els camions i tal, és perquè potser et veuen més dèbil. Llavors hi ha aquesta violència, tot i que ella es senti bé. Veig que és una reflexió. És el que dèiem, del paradigma, de la legitimació. O sigui, hi ha violència masclista al món rural, com n'hi ha a la ciutat. I hi ha les dones grans, n'hi ha. A les dones grans hi ha una estadística dels Mossos que jo us recomano que us poseu al Departament d'Interior, que diu que és poqueta. De fet, aquí tinc unes dades d'una enquesta que es va fer a dones més grans de 65 anys, que de 2.000 dones n'hi havia 16 que havien dit que havien patit maltractaments físics, psicològics, perquè també amb la recerca, i és el mateix el que deia ella, en recerca hi ha molt poca cosa. Teniu un camp amplíssim per estudiar, perquè hi ha molt poca cosa. Les dades estan barrejades. No hi ha informació sobre la violència física, la psicològica, etc. Per tant, aquí també als estaments, a la universitat, a la part política, s'ha de dir, quan es fan estudis d'investigació, s'ha de desglosar homes, dones, l'edat, etc. Perquè hi ha molt poques dades. I llavors, a l'imaginari col·lectiu, ella interpretava, el fet d'ajudar-la no era el masclisme. Si ella no ho interpretava, aleshores, entre cometes, decidiu vosaltres si ho éreu o no. Més coses? Esteu molt cansats ja? Sí? Com l'altra pregunta? Què és? Una pregunta per mi també en cas per la Pilar, si ho veig el nom. Ens has comentat que hi ha persones que atenen a les gent grans sense ser cuidadors, sinó que són persones que van a portar el menjar, són persones... Aquestes persones reben una formació específica per tractar possibles casos d'abusos o per detectar-los? Sí, és el que comentàvem, que són professionals, són normalment treballadors familiars, legals familiars, auxiliars de psiquiatria i així, i s'intenta que les empreses els donin aquesta formació o aquestes habilitats per poder detectar. Per això diem que aquesta intervenció en domicili és una eina molt potent per detectar situacions, perquè ho veus in situ. I s'està formant inclús els operadors de teleassistència, que en teoria no estan directament al domicili de la persona, però sí que tenen un contacte molt directe a través de l'aparell de teleassistència, també se'ls dona eines per detectar comentaris que poden fer, situacions que alerten. Llavors, els professionals que fan el seguiment a domicili acaben de corroborar aquestes sospites o aquests indicis que puguin detectar l'operador. Jo voldria afegir amb això, perquè fa molts anys que treballo en geriatria, que encara ara, en moltes residències d'avis i àvies, no es demana un títol de formació. Hi ha molta gent que no té el títol homologat de formació. Per tant, és una demanda que hi ha qualsevol fòrum que fem que les persones que atenen a persones han de ser professionals i tindre el títol, que això garantitza la professionalitat. I a més dels que estan treballant, també que hi hagi una formació continuada, perquè si no hi ha formació, si no hi ha la formació adient, no es pot fer el tracte, no es pot anar amb bona voluntat. Això és molt important també des de l'Ajuntament de Lleida, aquest programa que fa de cuidar el cuidador, que se'ls doni eines i formació, és bàsic, fonamental, perquè un pot tenir molt bona voluntat per cuidar la gent gran, però es necessita un mínim de formació, perquè si no, no es cuida. I aquí ara un apunt per anar matitzant, també hi ha una altra cosa que també està encara més soterrada i més amagada, que és quan les famílies contracten amb algú. I a vegades aquesta contractació, la mateixa persona li diu que no vol estar contractada. És a dir, hi ha tot un mercat aquí que afavoreix que hi hagi moltes persones que estiguin treballant sense qualificació. I això, en el cas dels nens, ens quedaríem les mans al cap. De dir, no, jo no deixaré el meu nen o la meva nena amb algú sense una formació. Però com que és el padrí o la padrina, doncs no passa res.
aquesta noia és molt simpàtica, és molt maja. I a més, guaita, tu amb el nostre descompte no sé quants diners, però m'enteneu que tota aquesta economia submergida també ha d'aflorar. I n'hi ha molta. L'Adrià tenia una pregunta? En general, o sigui, suposo que hi ha dones grans així que ajuden a les dones a combatir la violència i tot això. També hi ha algun home gran? Heu trobat algun cas que hi hagi un home que estigui, o sigui, que hagi reflexionat i hagi trobat aquest? Bé, com no és viu. Mireu, una dada que tampoc no s'ha dit aquí i és important que la sapigueu. Si es comptabilitzés al PIB la feina de cura i atenció a les persones que es fa avui en dia, que majoritàriament és de les dones, el PIB del país pujaria un 25%. I sí que es compta amb el PIB feines, entre cometes, que no voldria ningú. Ja no dic res més. Això. Per tant, vull dir, és molt important que al PIB es considerés aquesta feina de cura perquè se li posaria valor. Perquè el problema també d'aquestes violències és que aquestes feines no s'hi posa valor. Aleshores, el mateix que quan està el mosso, el mateix que quan està el mosso, clar que hi ha violència contra els homes, però és un fet molt puntual. En general, la que està amb desavantatges sempre són les dones. No, però no vull dir això. No vull dir si hi ha un home que pateix violència. Vull dir si un home gran, Un cuidador. està apoyant a això, per fer reflexionar els homes que estan en aquesta violència. Home, seria molt interessant que hi hagués homes grans que cuiden i que... Sí, clar que hi ha. La pregunta de l'Adrià, si em permeteu, no és menor. Sempre parlem dels temes de violència contra les dones, no? Per tant, és important també que s'atendeixin els homes, no? Malament. Jo, si em permeteu comentar una mica, penso que és una assignatura pendent que no ho hem treballat prou i, de fet, un projecte que hem compartit amb l'Anna ens dona també un bon exemple d'això, que és el projecte Maslow. És un projecte que hem fet amb la universitat, l'Ajuntament, Fundació La Caixa i l'Aula de Teatre per treballar temes d'afectivitat i sexualitat en gent gran. I es feia a través de grups de discussió de gent gran. I els grups d'homes, una de les coses que verbalitzaven és que potser els homes no hem sabut entendre les necessitats afectives i sexuals de les nostres dones. Ens hem preocupat del nostre sexe, de la nostra afectivitat i prou. A veure, això és un exemple de que costa encara, s'ha de treballar molt això, però que ja hi ha petits passos que en petits temes algú comença a estar sensible de que potser no s'ha fet prou bé. Però cal aprofundir i cal insistir molt en aquest tema. Però hi ha alguna hoja verde que diguen, no? Que potser algú ja es comença a qüestionar que potser l'actuació no ha sigut la correcta. I després que quan hem parlat dels diferents tipus de maltracte, a vegades el primer que ens ve és el físic, etc. Però hi ha un maltracte en gent gran que està comptabilitzat, que és l'econòmic. I aquest potser sí que hi ha moltes víctimes masculines. Perquè moltes famílies, els caps de família, requeien amb el patriarca, amb l'home. Qui tenia les terres, qui tenia l'empresa, tot eren noms d'homes, a nom de l'home. I aquí és probable que també trobaríem indicadors, i aquí sí que hi ha entitats bancàries que s'han ficat a treballar amb el tema, amb el maltracte econòmic. O quan a vegades a nivell cultural i social, quan veiem una senyoreta de 20 o 30 anys menys que va amb un senyor més gran. I curiosament el senyor gran sempre té més diners que ella. És una gran història d'amor. És a dir, això seria un maltracte o és plaer i prou, no? Jo és que porto molta estona amb moltes ganes de preguntar-li, no sabem bé qui, o sigui, no sé qui em podrà contestar, però esteu parlant molt de la prevenció, molt de donar informació. Un cop es detecta un maltractador en potència, o se'l denuncia i passen ja després d'un període de temps que soluciona el problema, què passa després? Hi ha una inserció al món, pot tornar a formar, no sé, què passa amb el maltractador, què passa amb la víctima, És que, clar, és un problema
no sé si sóc la més adient per respondre, però jo penso que això és la pregunta del milió, però no solament amb gent gran, què passa amb el maltracte cap a la dona, vull dir, el maltractador se reinserta, és el que diem, no sempre acabem castigant a la víctima, a la dona la posem en una casa d'acollida, al nen la posem en un centre de protecció i a la persona la posem en una residència. Clar, aquí pot ser una pregunta més pels Mossos, gairebé, pot ser més que per nosaltres, no? És a dir, la pena rehabilita el maltractador? Tots els maltractadors tenen el seu càstig? Potser com dia l'Anna, amb gent gran, perdó, amb dones, amb gènere i amb infància, perquè ho tenim tot molt més present, però amb gent gran difícilment hi ha maltractador que arribi a complir penes. És molt difícil perquè el maltracte és el fill qui denuncia el fill o qui denuncia el cuidador de la residència. Si me la fotran fora, què em faig jo i llavors amb l'àvia o amb l'avi? Vull dir, difícilment, jo no sé, penso que és una pregunta potser més de Mossos, no sé. Sí, però a nivell institucional sí que hi ha uns mecanismes, a nivell institucional sí que hi ha uns mecanismes, que hi ha una família que denuncia doncs, a les residències i després al Departament de Benestar doncs que hi ha unes sancions, uns avisos i si la cosa reitere doncs pot ser inclús una persona que inclús tingui una seva plaça expulsar-la. I aleshores hi ha aquest àmbit més rehabilitador, és més sancionador, però sí que hi ha mecanismes, sobretot a les institucions. I totes les residències que tenen gent gran han d'estar adscrites, o sigui, han d'estar registrades al departament. I totes han de tenir uns protocols d'actuació. Vull dir que la veritat és que des del departament, des de les institucions, doncs sí que hi ha mecanismes per previndre i per controlar i per sancionar, si convé. Sí que hi és, Però hi ha un tipus de dany, que suposo que també et refereixes, que és el dany emocional, això com es repara. Un cop he denunciat a ma filla i m'han donat la raó, com faig les paus, com ens perdonem mútuament aquest treball tot individual, aquest acompanyament psicològic a banda i banda, perquè a vegades no es pot tancar, perquè la persona gran mor. Clar, és a dir, en persones joves aquests processos emocionals, de mediació, de donem-nos un temps, de que intervinguin molts professionals, en el cas de la persona gran, després d'una situació d'aquestes, pot ser que fins i tot les malalties que tenia se li accentuï i acabem amb un procés de mort i no s'ha pogut tancar aquest tema. Vull dir que és un tema dur. Tenim dues últimes preguntes i tancaríem. La meva pregunta és per l'Anna. Si creus que les tecnologies han pogut intervenir en l'abandonament de les persones grans, o sigui, si han tingut alguna cosa a veure. La tecnologia entesa com aquest? Com, bueno... Que estàs pendent del telèfon i no pas de la mà. Sí, d'internet, la televisió, tot. A veure, penseu que la societat actual és cada vegada més individualista i les persones cada vegada són més egoistes. Hem arribat al punt del yoísme que comentàvem nosaltres abans, no? És a dir, yo, mis necesidades, mis cosas, mi todo. Vale, sí, això què fa? Que a vegades desatenguis a les altres persones. Avui en dia, per exemple, quan diem no, jo ja estic unes hores amb la padrina, sí, però aquestes hores amb la padrina són de qualitat, o estàs pendent del mòbil, del WhatsApp i de si casa la padrina tenim connexió a internet o no. Clar, per més hores que hi vagis, si estàs de cuerpo presente i de mente ausente, jo no sé si aquesta relació realment a l'àvia li compensa. Hem d'anar cap a un altre tipus d'intervenció o d'estar amb la família molt més personal, molt més de tu a tu. Educació social, amb els alumnes de quart, fem un treball que és d'històries de vida. Flipar. És a dir, quan treballes des de la proximitat, quan realment no m'importa el temps, quan només te dedico tu, la relació canvia totalment. Quan deixo de mirar per mi i em centro en tu, perquè clar, quan fas una història de vida, o te la inventes, opció A, que és una mica del gènere o espès, perquè per a què ho has de fer, o l'altre, he d'escoltar aquella persona, m'he d'interessar per ella, a la que m'interesso pel seu món i he desconnectat del meu. I aquesta trobada de ser cada vegada ser més persona, però tots, ser més persona, tornar a l'origen, a l'essència, de dir, les persones, quan estem amb algú, per què la necessitem, la tecnologia? Penseu que a nosaltres també us fa ràbia. Ara estem quedant, a vegades amb gent, ja no dic valtres, que a mi també em passa. Estàs quedant amb algú
i has quedat per fer un cafè. Després de 2 setmanes de buscar una data, una hora i no sé què, i llavors diu, un moment, que he de mirar el Twitter, que tal com es fan les coses, i es passa 2 o 3 minuts al Twitter. Diu, bueno, vinga, va, perquè la situació política no requiere, fem un indult. Al cap d'un moment li sona el mòbil i diu, li he de contestar, se'ns falta. I al cap de mitja hora dius, marxo, i diu, clar, sí, vale, no passa res. Dius, espera, què hem quedat? És a dir, estem construint tot un tipus de relacions excessivament superficials. Això ho pagarem. Això ho pagarem. A no ser que els enginyers facin un tipus de robots que ens vinguin i ens facin abraçades i petons i ens diuen, no? Però sembla que la tecnologia robòtica encara no està amb aquest, no? Que et se posi al costat del llit un robot i que vagi cantant meravelles. Això encara no hi hem arribat, no? I en aquest sentit també, com deia l'Anna, les històries de vida, penso que també són molt interessants les activitats intergeneracionals, que 2 generacions tinguin relació, que puguin compartir coses, que puguin explicar-se experiències mútues, també enriqueix molt, perquè la persona gran veu els valors de la persona jove i a l'inrevés, la persona jove aprèn a apreciar els valors i les capacitats de la persona gran. Doncs en aquest sentit també és molt interessant aquest treball intergeneracional. I després també aprofito només un segon, Paquita, perquè hem parlat moltes, han sortit diverses vegades la soledat no volguda. Aprofito per convidar-nos el dilluns que ve a la tarda a l'Espai Caixa Fòrum es presenta un projecte que fa Fundació La Caixa també amb col·laboracions d'altres entitats que es diu Viure en companyia i es presenta a Lleida una entitat que es diu Amics de la Gent Gran que porta 30 anys treballant a nivell de Barcelona i que ara s'estan implementant a Lleida i que justament el que volen és, a través del voluntariat, donar solució, donar sortida a situacions de solitud no volguda. I com que lliga molt amb el tema, aprofito per comentar-vos-ho i per dir que el dilluns a la tarda es fa aquesta presentació al Caixa Fòrum i que si voleu treballar com a voluntaris de l'entitat, que també està començant a actuar aquí a Lleida i que és molt interessant. Molt bé. Havíem demanat a l'Anna si es podia incorporar, em sembla que no ha pogut acabar la classe, no? Molt bé. Anna. Doncs vine. Ei, l'Anna Romero, alça't, sisplau, no? L'Anna Romero és la directora del Centre de l'Hospiera, és a dir, és la que ens ha donat l'oportunitat de fer aquestes jornades, la que també ens acompanyarà la Cristina i amb tot el seu equip, les jornades de novembre. A totes elles, moltíssimes gràcies. Espero que hàgiu respost totes les preguntes que portàveu. Ja ho veurem, d'acord? Adéu-siau. Moltes gràcies.